150 agents de la policia local de Palma controlaran el trànsit durant l'inici de curs. L'Ajuntament ha organitzat aquest operatiu policial que vetllarà per la seguretat viària durant l'entrada i la sortida dels centres educatius de la ciutat. El dispositiu preveu 153 punts de circulació que es cobriran en funció de les necessitats i alguns segons la disponibilitat d'efectius. El protocol d'actuació és el mateix que anys anteriors, però tenint en compte que enguany l'entrada a les escoles serà esglaonada. L'Ajuntament recomana que s'utilitzi el transport públic per arribar als centres i que els estudiants surtin de casa amb prou antelació.